La única realidad es que hay dos equipos que están empatados, dos equipos que creo que han hecho méritos suficientes para estar en playoff, tanto Felanich como Playas, y que evidentemente posiblemente un detalle es lo que vaya a decidir quién va. És el resum del conflicte que existeix entre el Felanich i el Platges de Calvià per la quarta plaça del playoff. Empatats a la classificació, el detall que decidirà qui aspira a ascendir a segona B és saber què valora més la Federació Espanyola, si el gol a baraix general, favorable als felanitxers, o el gol a baraix directe del Platges, que es va imposar per 2-0 a l'únic partit que han disputat entre ells aquesta temporada. Estic molt tranquil perquè del primer dia la Federació Espanyola ja mos va comunicar que el quart classificat eren nosaltres i aquest tema el duim amb molta tranquil·litat. No creo yo que el Playas esté haciendo ninguna barbaridad ni diciendo ninguna tontería por reclamar algo en base a una certeza, que es que nosotros a un partido hemos ganado el Felanich 2-0 y eso es real. En joc està la possibilitat d'ascendir en només dos partits, la semifinal del 18 a 19 de juliol contra el Poblense i, en cas de guanyar, la final del dia 25 de juliol contra el Mallorca B o l'Eivissa. Dilluns la federació comunicarà la seva decisió, però l'equip perjudicat hi podria recórrer en contra fins dimecres. Divendres 29 de maig es coneixerà la resolució definitiva. És una cosa que no ha passat nunca i que és evident que possiblement les dues postures tinguin coherència.